soc Bernat Sagrada Sospedra, soc de la Salzadella. Estic estudiant el FIPS Costa d'Azahar. I el postre és una fusió de, bueno, d'una vegada quan era petit, que vaig vindre ací a Nules, a la Fira de Sant Joaquim, i dels records que tinc d'aquesta fira i després la Creme Nules, vaig ajuntar les dues coses i vaig crear la Creme Nules de Fira. Espero que us agrada a tots. Ara he disposat ací al plat ja un algodó de sucre, aromatitzat amb ratlladura de Creme Nules. Al damunt ficarem una esfera de caramel, aromatitzat amb Creme Nules, que serà com la poma, que solen llaure les fires. Però aquesta és en Creme Nules. Al dins de l'esfera disposarem d'una mousse de Creme Nules. I, com tota poma de fira, no podia faltar el seu pal. I aquest pal està fet amb xocolata de Creme Nules. Que s'ha fet ràpid. I després, com en totes les fires, no podia faltar una golosina. I què millor que sigui una golosina 100% natural, està feta de suc de Creme Nules. La golosina extra, ha d'estar feta del suc 100%, no porta sucre ni res. I té el sabor 100%, totes les propietats, vitamines. Gràcies. I per finalitzar el plat, ficarem uns botons de crema anglesa de Creme Nules que representen les llums de les fires, de la fira del Gran Poble de Nules. I ja està la Creme Nules de Fira. Molt bé, sí, molt bé. Moltes gràcies. I ja s'ha fet plaer poder estar present a l'estat de la visió de Creme Nules. Moltes gràcies. Gràcies.